El llibre vermell de Montserrat és un còdex que es conserva a la biblioteca de l'Abadia de Montserrat. Va ser copiat cap a l'any 1399 i, entre d'altres textos, conté diverses composicions vocals dedicades a la Mare de Déu de Montserrat, entre les que figuren cànons, himnes, danses i un motet. Totes aquestes peces són d'autor anònim i estan escrites en llatí, occità i català. La seva finalitat era extraure els peregrins que acudien fins al monestir de Montserrat. La peça que interpretarem a continuació és una d'aquestes danses i fa referència a les sensacions que experimentaven els peregrins en vol en santuari, el qual és comparat amb una estrela lluent al cim de la muntanya.